És molt bona la història de posar-li nom a un fill que no existeix i trobar aquest fill amb el mateix nom en un altre lloc. És que jo crec que el bufar, jo sempre ho dic, no? Que quan bufes els aniversaris sembla que es complirà per les espelmes. Jo penso que es compleix per al bufar, no? Perquè quan et fa mal una cosa la gent et bufa la ferida o quan O sigui, realment... bufant finalment s'aconsegueix el desig. És que jo vaig conèixer un home a l'hospital que deia que havíem de bufar cada dia, perquè es compleix, amb el bufar es compleixen els desitjos, no? I és veritat que quan et posen una injecció bufes, quan et fa mal alguna cosa ve la teva mare i et bufa, i el dolor passa, no? I jo crec que fins i tot a Menorca i Capri, que són les illes que surten, no? I jo sóc molt fan sobretot de Menorca, tinc la sensació que a vegades quan bufa un vent i tu demanes un desig a aquell vent, potser s'acaba complint en una altra part del món. Es maco. Lo mejor de recordar es que puedes regresar cuando lo deseas y siempre que vuelves lo recuerdas diferente. Els teus records van canviant també? Jo crec que sí. Jo molts cops, quan recordo els meus records, realment, jo penso que estan les teves arrels, no? I al recordar-ho... I els transformes després? No, jo crec que recordes més coses del record. Els vas ampliant. No ho canvies, sinó ho amplies, no? Jo crec que si canvien les arrels o són més fortes, el tronc és més fort, no? Jo penso que recordar és el millor, no? Perquè jo crec que la infància i l'adolescència és on et passen totes les coses, per dir d'alguna manera, importants, no? I la teva personalitat es crea aquí, no? Et vas perdre alguna vegada de petit? Sí, i m'ho recorden a casa molt. Em vaig perdre amb el meu germà a Lloret de Mar, que vam anar a jugar. A mi m'encanta molt jugar al pòquer, al casino, a la ruleta, no? Jo soc molt Todos fan. tenemos nuestro juego. Sí, el meu és la ruleta i el pòquer. Jo que no l'he trobat, com no sigui el Remigio, jo no he trobat. Has de venir amb mi a jugar a la ruleta i al pòquer, perquè és molt divertit. Jo crec que el jugar té molta força, no? I em vaig escapar amb el meu germà per jugar. Al casino de Lloret? No, al casino no, era unes tragaperres que hi havia i els meus pares van estar un dia que no ens vam trobar fins la nit que vam trobar al cotxe, no? I sempre ens recorden que va ser com molt impactant. I qui va patir més, els pares o vosaltres? Jo crec que els meus pares. Jo era molt petit, no sé si tindria 6 anys o 5 i el meu germà tenia 8. O sigui, tu no estaves angoixat? Bueno, crec que al final sí, quan els vaig veure i vaig veure les seves cares, diuen que vaig posar a plorar i tal, però nosaltres sabíem on estava el cotxe, però ells van anar al final al cotxe, no? I crec que els meus pares mai han tornat a Lloret amb la mateixa sensació, no? Perquè jo crec que quan es perd... Jo vaig trobar un noi al Corte Inglés perdut, un nano de 6 anys, i va ser molt impactant, no? Perquè és com una cursa de trobar la persona, no? I el nen estava molt tranquil, no estava molt perdut. I de gran no t'has perdut? De gran no m'he perdut encara. És que segons la teoria, qui es perd de petit no es perd de gran. Però t'has de perdre de petit. T'has de perdre. Jo també penso que s'ha de deixar perdre. Està molt bé sentir-te amb 6-7 anys perdut, sense els teus pares, perquè jo crec que és una sensació que el teu caràcter la tens sempre. I de debò odies els cotxes i el vallenato? No, el vallenato m'encanta. Jo crec que aquí és el contrari. Aquí no surt bé, el vallenato? No, però el vallenato jo crec que és una cançó que és molt trista perquè recorda coses tristes i impossibles, però m'agrada molt. I els cotxes m'encanten, però jo sí que sóc dels que penso que... Potser perquè he tingut molts amics que han mort a accident de cotxe o els han atropellat a l'hospital, i penso que molta gent té la sensació que es poden saltar els límits i anar a més velocitat o canviar coses, no? I a mi és una cosa que discuteixo molt, no dels límits de velocitat, sinó gent que potser s'atura en un lloc que no pot o es carrega, passa el pessebre, no? Sí, que qui et porta el cotxe ha de complir amb totes les regles, no? Perquè si no, És que realment, normalment no em porten, vaig ser jo en cotxe, no? A mi m'agrada molt conduir, és una cosa que m'entusiasma. No entenc molt el límit de 110, realment no acabo de comprendre. Jo penso que es pot anar fins i tot a 140, no? Jo crec que els cotxes i la velocitat dona, no? Aquí amb l'Angi coincidiu, eh? Sí, és que jo crec que 110, aquí s'han passat, que tampoc crec que hi hagi un estalviament, i amb un amic enginyer ho hem provat i tampoc ho veiem. Jo tinc la teoria de que si abans amb uns 600 anaves a 120, doncs que ara hauríem de superar aquest límit, no? No, i a part, sobretot, quan condueixes trams molt llargs, és impossible la sensació de que acabes anant a 130, no? I jo crec que 140 és una velocitat que estaria bé. Coherent. Las casualidades son mi debilidad. Bueno, és que a mi em poden les casualitats. I encara te'n passen de casualitats? O sigui, a la vida quotidiana, trobes que apareixen les casualitats? Sí. Quan no les esperes? Jo crec que també com les busco molt, potser... Les busques expressament. Sí, les busco expressament, però encara em tornen, sí. Jo crec que és una sensació brutal, amb pulseres vermelles jo he tingut la sensació que molts cops, l'hora que començava, l'hora que acabava, l'audiència que aconseguia, hi havia coses com casuals, sortia molt el 65, que és un número que m'encanta i realment flipava molt, no? I ara el llibre
doncs jo crec que aquest Sant Jordi de dissabte doncs serà molt emocionant, no? Tothom diu que anirà molt malament, però jo crec que al revés, anirà molt bé, perquè jo crec que el dissabte i el Sant Jordi, no sé, unirà molta gent. Pulseres vermelles, ahir vas fer rècord d'audiència. O vau fer, que sou un equip. Sí, no. Jo crec que Pulseres m'ha donat una felicitat tremenda, no? Perquè jo crec que TV3 ha apostat per un producte que era complicat, amb tot el que passarà, que passaran coses que la gent no s'espera, i realment és brutal l'audiència que està tenint, i sobretot amb el Barco i la República, i la gent com estima la sèrie, no? Jo crec que és una cosa brutal. Hi ha 4 col·legis que de 9 a 10 del matí els dimarts ja no fan l'assignatura, sinó fan pulseres vermelles. Passen la sèrie i després parlen de la sèrie, no? Jo crec que tenim un públic molt carinyós. Però és un públic nou per tu, també. Sí, perquè hi ha molta gent jove, no? Jo crec que agraden molt els adults, però també la gent de 13 i de 9 anys s'han tornat molt fans i han fet grups com els Pulseres, i hi ha una sensació que els ha arribat molt a aquesta sèrie, no? I noms que tu escrius, i realment és la primera vegada que escric noms com Lleó en un personatge, com Toni, no? No són noms que utilitzo normalment a les meves històries, i clar, el Lleó és de tots ara, no? I m'agrada molt el carinyo que han agafat aquesta sèrie, i que són petits herois per molta gent que està a l'hospital. Tu, en general, ets molt de final feliç. Pulseres vermelles també tindrà un final feliç? Jo, de fet, quan el llegeixo, sempre estic esperant que al final sigui feliç. I quan et veig també. Aquest és bonic. Aquest és molt bonic. Aquest és molt bonic. Jo crec que Pulseres, la gent que ha seguit la meva història i ha seguit les històries del món groc, es pot imaginar el final. Jo crec que és feliç, per mi és feliç. Jo crec que té un final feliç. Però no és estrictament feliç amb el sentit de happy end meravellós. Jo crec que és un final obert, és un final... I realment per mi ha sigut una oportunitat d'escriure 13 capítols, com fan a les sèries americanes, una sèrie de 43 minuts, que jo és el que crec que funciona a la tele, no? Les sèries de 50-70 són complicades, i poder realment una sensació de treballar amb un mestre per mi com és el Pau Freixas. Jo he trobat com una ànima bessona. Crec que part de l'èxit d'aquesta sèrie són la brutalitat de planos que fa realment el Pau a aquesta pel·li i a aquesta sèrie, i sobretot la sensació que ens ha deixat agafar gent nova. No hi ha cap rostre típic de TV3, i crec que això també ha estat molt bé. El Pau és molt talismà per tu, o tu pel Pau. Jo crec que som una mica... Jo crec que el Pau va tenir la sort, que vaig veure l'entrevista aquí quan l'Eva Santolària estic amb ella. Jo crec que el Pau em va donar la seva història perquè l'escrivís, i la seva història de petit, que és molt potent, a Herois, i jo li vaig donar la meva història de Pulseres, no? Perquè hi ha una part autobiogràfica a Pulseres, no? I crec que el tàndem ha funcionat molt bé, i crec que seguirà funcionant molt bé. Si a la teva època, quan estaves malalt, haguessis tingut una sèrie com aquesta, t'hagués ajudat? A mi, jo és que vaig a l'hospital cada 2 setmanes a veure nens, i clar, ara és el seu heroi. Si ara tenir una pulsera vermella és brutal per ells. Realment me l'ensenyen i estan feliços perquè han tingut la sensació de tenir uns herois, no? És brutal saber que si tens una malaltia tens un heroi, no? A la tele, no? I jo crec que hem intentat tractar 10 o 12 malalties a la primera temporada, i és brutal com estan de feliços, no? A mi m'hagués encantat. Jo crec que era d'aquella sensació que quan gent del Barça es tallava el cabell al zero era com el teu heroi, no? I era brutal, realment. I quan la gent et diu que ha plorat, perquè conec molta gent aquí de maquillatge que plora, sobretot als primers capítols, com ho paeixes? Home, jo crec que la sèrie està per plorar i per riure. Jo crec que plorar és molt important. T'agrada? Molt. Jo crec que la gent s'emocioni i t'agrada. És que he fet una sèrie amb molta tendresa, on jo vull que els personatges, la gent s'emocioni, no? I que realment quan ploren jo crec que s'emociona. Per mi ahir el capítol que van donar és potser el segon favorit meu, perquè hi ha el pòquer, que m'agrada molt tota la trama, hi ha la sensació del primer amor del protagonista, del personatge del Jordi, i jo crec que una de les claus del sexy són aquests nens són brutals, i crec que aquesta sèrie no seria l'èxit que és sense els 6 nens, no? I cadascun d'ells, jo crec que ens hem fet molt amics, i em presenten el llibre sobretot perquè jo crec que ha passat una cosa curiosa, no? Que és que jo l'escrivia mentre rodàvem Pulseres, i ells em regalaven part de la seva història, no? Amb la qual hi ha un trosset de cadascun del Pulseres al llibre. També. Saps que serà difícil després retenir aquests nens, perquè tenen ofertes, molts d'ells, i van per figura, alguns. Jo crec que sí, el protagonista sortirà a Rec 3, també l'han agafat, però tenim la sort que si hi ha la segona temporada i tot pinta molt bé, jo crec que serà una segona temporada molt diferent. Jo no vull fer la mateixa història. Jo sempre he dit que cada temporada de Pulseres
ha d'explicar el caràcter dels nens, no? I que cadascuna ha de passar un lloc diferent, no? I la segona, jo crec que si la fem, passarà un tros a l'hospital i un altre tros a un altre lloc, i la tercera ja no serà d'hospital. Jo vull una sèrie que creixi amb els xavals i realment les localitzacions siguin diferents, no? I jo crec que també TV3 està a favor i potser d'aquí 2 setmanes sabem si hi ha segona temporada. Que jo crec que serà que sí, pel que m'estan dient. Sí. Bueno, encara no se sap, no se sap. Amb aquestes notes... Home, encara no se sap. serà per vosaltres, perquè per ells encantats de la vida. Bueno, estem... Aquesta fixació que tens, aquesta obsessió pel ritme, pel to, és més difícil aplicar-ho a la tele o al llibre? Jo crec que... Els teus articles són curts, els articles del periòdico, i també tenen aquesta obsessió. Os lo contaré más tarde, y luego vendrá, que és exactament la tècnica que fa servir el llibre. Sí, que m'agrada molt la portada, perquè jo crec que vam fer una cosa que vam treure el títol i ha quedat com molt xula, i jo crec que per mi és més difícil a una novel·la. La novel·la és més difícil? Sí, jo crec que a la tele, jo porto com 13 anys fent de guionista de tele, he fet Cor de la ciutat, Jet Lag, Psicoexpress, moltes sèries, i jo crec que a mi les sèries m'agrada molt l'estructura americana, no? El minut d'emoció, com canvien els personatges, no? Jo segueixo quasi totes les sèries americanes, Dexter, A 2 metros bajo tierra, moltes, i tinc la sensació que hi ha com unes estructures que quasi sempre funcionen, no? I a mi m'agrada molt perquè és molt enginyer en el sentit de construir, no? I jo crec que a Polseres he intentat explicar tot el que he après i hi ha la sensació de vegades que penses a partir del capítol del següent, que passen coses que jo crec que la gent no s'esperarà, doncs també tinc ganes de saber què passarà, no? Com reaccionarà el públic a partir del capítol següent, no? Per acabar, inverteixes moltes hores al dia fent diàlegs amb gent que et segueix i que t'admira i que et veu? Molt, a mi m'agrada molt... Perquè tu ets un malalt de les tecnologies, imagino que mica en mica et van guanyant terreny, també. És que a mi m'agrada molt el Facebook, ara el Twitter també m'agrada molt, però m'agrada molt conversar amb la gent, no? Però és que fa anys no hi havia ni Facebook ni Twitter i també... Sí, també m'agrada... Estaves molt connectat. És que a mi m'agrada molt la gent, no? M'agrada molt els desconeguts, no? El que et poden explicar, no? I crec que hi ha una sensació ara amb el Twitter i el Facebook que m'encanta que acaba el programa, la sèrie, i pots entrar i pots saber què els ha agradat i què no, no? I de vegades ahir va haver un capítol que un personatge que era secundari, de cop al públic el va estimar, no? I dius, per què ha sigut això, no? I clar, com és una cosa que no m'esperava, m'emociona, no? I ara amb el llibre, doncs, igual, és brutal, no? Hi ha gent que ha sigut molt bonica, i molta gent que està embarassada m'està enviant fotos on posa vent, no? Que és un vent al nen perquè surti, però també és com una manera de dir, si tu me dices vent lo dejo todo, però dime vent, no? I m'emociona molt aquestes embarassades que posa vent, no? Jo crec que és una sensació que em connecta amb el nen de dins, que no és meu, però amb la sensació de que es connecten dos mons, no? Et veus pare, algun dia? Sí, jo crec que sí. Jo crec que és una cosa... Ara tinc molts amics que han tingut fills i és una cosa que emociona molt. Ara soc tiet. El Pau, per exemple. Sí, el Pau acaba de tenir. Però ara soc tiet i el meu sobrino, i seré més tiet, és brutal. És una sensació de... brutal, no? Jo vaig intentar que digués Califòrnia, m'agradava molt que la seva primera paraula fos Califòrnia, i qualsevol objecte li deia Califòrnia, Califòrnia. I ho vas aconseguir? No, però jo crec que algun dia dirà Califòrnia o ara... I quina sensació creus que et pot produir que el teu nebot digui Califòrnia? Perquè jo penso que dir papà, mamà, patata és una cosa normal, però que tenia la sensació que si digués Califòrnia seria molt fort. Ell em mirava i doncs la nostra filla gran, que la tenim per allà, quan estava afònica i era molt petit, deia «Estoy Califòrnia». Estoy Califòrnia. En comptes de fònica. Això és una casualitat. Quan no li sortia la veu, «Estoy Califòrnia». I era molt petita, molt petita. Evidentment, tan petita que no sabia parlar gairebé. Doncs m'agrada més que estic afònica, estic Califòrnia, m'agrada molt bé. És que no sé, jo crec que és bonic, li veia com... A part que em van fer molt amics, ara està a Mèxic, viu a Mèxic, i era molt divertit, ens vam veure tots els Toy Stories i això uneix molt, i és una sensació que, bueno, ara et crea un vincle molt curiós. I una gran font d'inspiració, ser pare. Sí. Jo crec que algun dia dirà Califòrnia, jo encara ho espero. Segur. Amb lo perseverant que és, segur. Home, segur. Albert, un plaer un cop més. Jo també, molt content. Passa el temps molt ràpid, però és que de debò que és molt gratificant parlar amb l'Albert Espinosa. Felicitats per Polseres, felicitats per Si tu me dices i felicitats per tot. Jo molt feliç i gràcies per convidar-me perquè és com estar a casa. I si algun dia vols treballar aquest programa... Jo crec que dintre de poc ens trobarem, perquè tinc moltes ganes. Sí. Si tu me dices ven... Jo crec que sí. Te pongo una